Tot seguit donarem pas a Sílvia Munt, actriu i directora d'intensa trajectòria teatral i també al cinema. Trajectòria reconeguda arreu. Apassionada del gest, del text, de la paraula, Sílvia Munt posarà veu aquest vespre a un dels prodigiosos contes de l'escriptor rus Anton Txékhov, a qui volem retre també homenatge amb motiu del 150è aniversari del seu naixement al gener de 1860. I també llegirà uns poemes de Miguel Hernández en el centenari també del seu naixement, l'octubre de 1910. Moltes gràcies, Sílvia, per acompanyar-nos avui i apropar-nos a l'univers de dos dels mestres de la paraula. Bona nit. Per mi és un plaer passar una estona amb vosaltres llegint a dos dels escriptors que més admiro i que, per altra banda, són dos persones incommensurables, perquè eren dos grans persones. Quan abans en Jaume parlava d'això, tant en Txékhov com en Miguel Hernández eren dos grans persones i això es transmet en tot el que han escrit i ens fan com una espècie de transfusió cada vegada que llegim alguna cosa d'aquesta gent, perquè no solament escriuen bé, sinó que a més transmeten una bonhomia i un entendre la vida des de la seva profunditat que t'oxigena. El conte que llegiré es diu Les groselles i parla de la felicitat. L'agafo començat perquè així podeu estar fins al final. Diu: som dos germans, va començar, jo, Ivan Ivanich, i un altre, Nikolai Ivanich, 2 anys més jove. Jo vaig seguir el camí de la ciència, em vaig fer manescal. El meu germà, Nikolai, ja havia entrat a una oficina als 19 anys. El nostre pare, Shimsha Himanaisky, havia estat cantonista, però ben arribat a oficial ens va deixar un títol nobiliari i una petita propietat. Quan el pare va morir, els deutes es menjaren la propietat. Malgrat tot, varen passar la infantesa al camp, en llibertat, igual que els fills dels pagesos. Estàvem dia i nit a fora, al bosc, guardàvem els cavalls, pescàvem i moltes altres coses. Mireu, ja us ho diré. La persona que una sola vegada a la vida hagi pescat un gòbit o hagi vist el pas dels tords que volen en estol sobre el llogarret els dies clars i freds, ja no serà mai una home de ciutat. I tota la seva vida se sentirà tret per la llibertat del camp. A l'oficina, el meu germà es detendia d'avorriment. Els anys passaven i ell sempre assegut al mateix lloc, escrivint els mateixos papers i sempre amb el mateix pensament: com escapar al camp. Aquell enyor, de mica en mica, va anar prenent cos i es va convertir en el somni de comprar-se uns terrenys prop d'un riu o d'un llac. Era un home bo i tranquil. Jo l'estimava. Però no vaig compartir mai amb ell aquell desig de tancar-se tota la vida a un mas de la seva propietat. Diuen que a l'home només li calen 2 metres de terra, però aquests 2 metres només són prou per un cadàver, no pas per un home. Ara també diuen que la nostra intel·ligència té tendència per la terra i aspira a tenir una hisenda i que això és bo. Però és que aquestes hisendes no són sinó aquells 2 metres de terra. Abandonar la ciutat, la lluita, el soroll mundà, anar-se'n i amagar-se en les seves terres,
Això no és vida. És egoisme, mandra, una mena de vida monàstica, sí, però de monjo, sense devoció. L'home necessita no 2 metres de terra ni una hisenda, sinó tota la terra, tota la natura on pugui deixar veure les qualitats i les peculiaritats del seu esperit lliure. Instal·lat a la seva oficina, el meu germà Nicolai somiava que menjaria la seva sopa de col, ja n'ensumava una boleta agradosa per tot el pati. Somiava menjar estirat a la breta verda, a dormir al sol, a passar hores i hores a un banc de darrere la portassa contemplant els camps i el bosc, els llibres d'agricultura i tots aquells consells que hi ha als almanacs eren la seva alegria més gran, l'aliment espiritual més important. També li agradava llegir els periòdics, però només els anuncis. Es venen tantes hectàrees de terra de conreu i prats en casa, riu, jardí, molí i estanys amb aigua corrent. A la seva ment s'hi dibuixaven els caminants del jardí, les flors, els fruiters, els estornells, els peixets de l'estany, bé, totes aquestes coses, ja ho sabeu. Cada figura imaginada era diferent segons l'anunci que li queia a les mans. Curiosament, però, en totes les seves visions hi havia sempre grosellers. Ni un mas ni un racó poètic imaginat sense grosellers. La vida temperada té les seves comoditats, deia a vegades. T'asseus al balcó, et prens un te, a l'estany hi neden els teus aneguets, tot fa tan bona olor. I les groselles. Feia un dibuix de la seva propietat i sempre sortia el mateix. A, la casa principal. B, la casa del servei. C, l'hort. D, les groselles. Era molt gasiu en tot. Menjava i bevia poc. Vestia de qualsevol manera, com un mendicant, perquè tot ho guardava. Usava banc. Era terriblement avar. A mi em feia llàstima i sempre li donava alguna cosa o li enviava algun present per les festes, però també s'ho guardava. Era una idea que se li havia ficat al cap i ja no hi havia manera de treure-li. Els anys passaven, el traslladaren a una altra província, ja donava la quarantena, però encara continuava llegint els anuncis dels periòdics i estalviava. Més endavant vaig saber que es casava, amb la dèria de comprar una hisenda amb grosellers. Es va casar amb una viuda vella i lletja. No l'estimava gens ni mica, només s'hi va casar perquè la viuda tenia una mica de diners. Amb aquella dona continuà vivint miserablement. La feia aguantar mig any dejú i va posar els diners al banc a nom d'ell. La viuda havia estat casada amb un administrador de correus i li agradaven molt els pastissos i els licors, però amb el seu segon marit gairebé ni tastava el pa negre. Aquella mena de vida la va anar malmetent i al cap de 3 anys va i lliure l'ànima a Déu. Naturalment, el meu germà no va pensar ni un instant que ell havia estat el responsable d'aquella mort. Els diners, com la vodka, van perdre el cap als homes. Ivan Ivanich va reflexionar uns moments i prosseguir. Així doncs, un cop morta la seva dona, el meu germà va començar a buscar una finca. Clar, un home pot estar 5 anys, un any i bastant, però tot i així es pot equivocar i comprar una cosa que no té res a veure amb allò que havia somiat. El meu germà Nicolai va comprar a través d'un comissionista i amb un préstec una finca de 112 hectàrees de terra, una casa, una altra casa pel servei i un parc. No hi havia ni un jardí de fruiters, ni grosellers, ni estany de coneguets. Sí que hi havia un riu, de l'aigua color cafè, perquè a un costat de la finca hi havia una bòbila i a l'altre costat una altra. El meu Nicolai Ivanich no s'hi va posar pedres al fetge. Va comprar 20 grosellers, els va plantar i va començar a viure com un terratinent. L'any passat el vaig anar a veure. Jo pensava,
Hi vaig i així veuré com li va la vida. Vaig arribar, després del migdia, feia calor. Hi havia sèquies, tàpies, tanques, fileres d'avets per tot arreu, de manera que hom no sabia com entrar al pati ni on deixar els cavalls. Vaig anar cap a la casa i em va sortir a veure un bosc de rocs clars que semblava un foc. Volia bordar, però em feia mandra. De la cuina va sortir la cuinera. Anava descalça i estava tan grassa que també semblava un porc. Em va dir que el senyor feia la migdiada. Vaig entrar a la cambra del meu germà. Era al llit, assegut, i amb els genolls tapats amb una manta. Havia envellit. Estava més gras, més obès. Les galtes, el nas i boca com reinflats. De manera que em semblava que tard o d'hora es posaria a fer grunys com un porc. Ens abraçàrem. Vàrem vessar unes llagrimetes d'alegria i ens vàrem queixar en pensar que a temps havíem estat joves i que ara tots dos ja no teníem cabells i ens arribava l'hora de la mort. Doncs bé, es va vestir i em va portar a visitar les seves propietats. Com et va la vida? Li vaig preguntar. Ja ho veus, vist bé, gràcies a Déu. Ja no era aquell oficinista tímid i publicó d'abans, sinó un terratinent autèntic, tot un senyor. Ja estava fet aquella mena de vida, s'hi havia besat i havia trobat el gust. Menjava molt, es banyava al bany, engreixava. Ja havia pledejat amb els seus veïns i amb les dues fàbriques i s'enfadava moltíssim quan els músics no li deien «Vossa mercè». Tenia cura de la salvació de la seva ànima i en tenia cura com cal, com els senyors. En les seves bones obres no hi havia gens de senzillesa, tot era ostentació. I quines eren les seves bones obres? Guaria totes les malalties dels músics amb soda i oli de ricí. I el dia del seu sant realitzava unes pregàries d'acció de gràcies al llogarret i regalava un quartà de vodka a la gent. Estava convençut que les coses s'havien de fer així. Oh, aquells quartans de vodka terribles. Avui sa excel·lència porta els bugis davant el jutge de districte perquè el bestiar d'aquesta gent ha passat per les seves terres i l'endemà, és dia de festa, els dona un quartà de vodka i la gent veu i l'aclamen i quan ja van ben gats s'agenollen als peus del seu senyor. L'assaciament, el tedi, les millores en la forma de viure desvellen en l'home rus la fatuïtat més impúdica. Quan Nikolai Ivanitx estava a l'oficina, no gosava ni tenir opinions pròpies. I en canvi ara tot el que deia era la gran veritat i ho deia amb to de ministre. La instrucció és necessària, però encara és prematura pel poble. Els càstigs corporals són negatius en general, però algunes vegades són positius, i imprescindibles. Jo conec la gent i sé com l'he de tractar, deia, la gent m'estima, només haig de moure un dit i tothom fa el que jo vull. I fixeu-vos-hi bé, aquestes coses les deia amb un somriure bonhomós i intel·ligent. Va repetir 20 vegades, nosaltres els nobles, i jo com a noble. Semblava que ja no recordava que l'avi havia estat músic i el pare soldat. Fins i tot el nostre llinatge Shimsa Himalaisky, que vam mirar que era absurd, li semblava sonor, il·lustre i agradable. Però, més que no pas del meu germà, m'agradaria parlar-vos de mi. Us voldria explicar el canvi que es va produir en mi després d'aquelles hores que vaig romandre a la finca del meu germà. A mitja tarda, quan preníem el te, la cuinera ens va servir un plat de groselles. No eren comprades, no, eren de collita pròpia. Eren els primers fruits d'ençà que els arbusts havien estat plantats. Nikolai Ivanitx va esclafir a riure i va estar-se una bona estona contemplant el plat de groselles i els ulls li ompliren de llàgrimes. L'emoció no el deixava parlar. Finalment
Se'n va posar una a la boca i em va mirar amb l'expressió triomfal d'un infant que a la fi havia aconseguit la joguina que més havia desitjat. Digué, que n'és de bona. Va començar a menjar amb la fleria i repetia contínuament, oh, bones, tasta-les, tasta-les. Les groselles eren dures, àcides. Però com va dir Pushkin, més que moltes veritats, ens agrada l'engany afalagador. Tenia davant meu un home feliç que havia assolit l'objectiu de la seva vida. Havia aconseguit el que volia i estava satisfet del seu destí, satisfet d'ell mateix. Els meus pensaments sobre la felicitat humana, no sé per què, però sempre s'hi barreja una sensació de tristesa. I ara, davant aquell home feliç, un sentiment tenebrós, gairebé de desesperació, s'havia ensenyorit de mi. Però quan em vaig sentir de veritat malament fou a la nit. Vaig llançar en el llit, a la cambra del costat del dormitori del meu germà, i durant tota la nit vaig sentir que el meu germà no podia dormir, s'aixecava del llit, s'acostava al plat de groselles i n'anava menjant una rere l'altra. I jo pensava, a fe que hi ha moltes persones satisfetes i felices. Quina força més aclaparadora. Mireu quina mena de vida, la insensibilitat, la droperia dels forts, la ignorància dels febles, que es deixen manar com anyells. A tot arreu una pobresa insuportable, estretors, degeneració, embriaguesa, hipocresia, falsetat. I entretant, a totes les cases i a tots els carrers hi ha silenci, tranquil·litat. D'entre els 50.000 habitants d'aquesta ciutat no hi ha ni un que cridi, que aixequi la veu amb indignació. Els homes que veiem són els que van al mercat a comprar, els que mengen de dia i dormen de nit, els que van pel món disbarats, que es casen, que envelleixen i porten els seus morts al cementiri plàcidament, però no veiem ni sentim els que pateixen. Tot el que té la vida de paurós s'esdevé no sabem ben bé on, com aquell qui diu entre bastidors. Tot és silenci i tranquil·litat. Només les estadístiques mudes protesten. Tantes persones s'han tornat boges, han begut tants quartans de vodka, han mort tants infants per manca d'aliment i aquest sistema de vida sembla necessari. Sembla que l'home feliç es troba bé perquè els malaurats arrosseguen silenciosament el seu destí terrible i perquè la felicitat seria impossible sense aquest silenci. És com una hipnosi col·lectiva. Caldria que darrere la porta de cada home feliç i satisfet hi hagués algú amb un martellet que li recordés sempre seguit amb el seu martelleig que hi ha gent que és desgraciada, que la vida, per molt feliç que sigui ara, tard o d'hora, li mostrarà les urpes i la desgràcia, la malaltia, la pobresa, la mort, també li caurà a sobre. I llavors no el veurà ni el sentirà ningú, així com ara ell no veu ni sent els altres. Però no tenim aquest home del martell. L'home feliç continua vivint la seva vida. Els petits problemes de cada dia l'afecten només de retruc, com afecta el vent a l'alba i al capdavall. Tot va cor que vols, cor que desitges. Aquella nit vaig comprendre que jo també era un home feliç i satisfet. Va continuar Ivan Ivanitx i es va posar dempeus. Que també jo donava lliçons de com viure, com créixer o com dirigir la gent, quan m'asseia a taula o en els meus passeigs de caça, que jo també deia l'estudi és la llum, cal instruir-se, però per la gent senzilla de moment ja n'hi ha prou amb les 4 regles. La llibertat és un bé, deia jo. Viure sense és impossible, és com l'aire, però de moment cal esperar una mica. Sí. Així parlava jo. Però ara pregunto, esperar en nom de què? Va dir Ivan Ivanitx, mirant severament Burkin. Esperar en nom de què? Us pregunto, en nom de quins arguments? Em diuen que no es pot fer tot de cop, que totes les idees en aquesta vida es fan realitat gradualment, en arribar-nos al moment. Però
Qui ho diu, això? On és la demostració que això és just? Vosaltres apel·lareu a l'ordre natural de les coses, a la llei interna dels fenòmens, però quina llei i quin ordre hi ha en el fet que jo, un home que viu i pensa, em trobi davant un fossat i esperi que s'ompli sol o que es cobreixi de fang, quan el podria saltar o construir-hi un pont. I torno a dir, esperar en nom de què? Esperar que no hi hagi forces per viure? Però mentrestant cal viure i hi ha ganes de viure. Vaig anar-me'n l'endemà de bon matí. I d'aleshores ençà no aguanto estar a la ciutat. El silenci i la tranquil·litat m'angoniegen. Tinc por de mirar les finestres perquè per mi no hi ha espectacle més depriment que una família feliç al voltant d'una taula prenent el te. Jo ja soc vell i no serveixo a lluitar. Que no soc incapaç d'odiar. Només que l'ànima em fa mal, m'irrito, m'enfado. I a les nits el cap em bull amb les idees que em venen i no puc dormir. Si fos jove. Ivan Ivanich es va passejar neguitós de punta a punta de la cambra i va repetir: si fos jove. De sobte es va acostar a Lyoikin i va començar a estrènyer-li ara una mà, ara l'altra. Pavel Konstantinich va balbucejar amb to suplicant: no us deixeu enfonsar en la tranquil·litat, no us ensopiu, mentre sigueu jove i fort, mentre tingueu ànims, no deixeu de fer el bé. La felicitat no existeix i no ha d'existir. I si la vida té un sentit i un objectiu, aquest sentit i aquest objectiu no són ni de molt la nostra felicitat, sinó una cosa molt més assenyada i grandiosa. Feu el bé. Ivan Ivanich va pronunciar aquelles paraules amb un somriure llastimós i amb un gest de súplica, com si demanés un favor. Els tres homes, asseguts a les seves butaques, a tres extrems diferents de la sala, varen romandre en silenci. A Burkin i a Lyoikin no els havia agradat gens la història d'Ivan Ivanich. Dels marcs daurats estant, els miraven els generals i les dames que semblava que cobraven vida entre les ombres de la cambra. En aquell ambient era avorrit escoltar la història d'un pobre funcionari que menjava groselles. Estranyament, tenia més de gust contar o sentir explicar històries d'homes i dones importants. I el fet que s'estiguessin a una sala on tot, la làmpara embolicada, les butaques, les catifes sota els peus, recordava que temps per allí havien passat conversant i prenent el te, les mateixes persones que ara miraven des dels marcs. I també el fet que hi hagués per allí la vella Pelagueia, movent-se amb passes silencioses, tot allò era molt millor que qualsevol relat. En fi, ja és hora de dormir, digué Burkin i es va posar dret. Permeteu-me que us deixi, que us desitgi bona nit. El Lyoikin també es va acomiadar i se'n va anar a les cambres de dalt. Ivan Ivanich es va desvestir en silenci i es va lligar i es va tapar, cap i tot. De la pipa que havia deixat sobre la taula se'n desprenia una sentor forta de tabac cremat. Burkin va trigar molt a dormir-se. No podia aclarir d'on venia aquella olor tan forta. La pluja va tamborinar tota la nit als vidres. Parlant d'autenticitats, en Txijov és un mestre. I un altre em van demanar com escollir 3 poemes de Miguel Hernández, com fer-ho, perquè tots són potents, tots són fantàstics, tots són meravellosos. N'he escollit 3. Un
És molt adient aquestes dates. Es diu Las Abarcas Desiertas. Por el 5 de enero, cada enero, ponía mi calzado cabrero en la ventana fría y encontraban los días que derriban las puertas mis abarcas vacías, mis abarcas desiertas. Nunca tuve zapatos, ni trajes, ni palabras. Siempre tuve regatos, siempre penas y cabras. Me vistió la pobreza, me lamió el cuerpo el río y del pie la cabeza pasto fui del rocío. Por el 5 de enero, para el 6, yo quería que fuera el mundo entero una juguetería. Y al andar la alborada, removiendo las huertas, mis abarcas sin nada, mis abarcas desiertas. Ningún rey coronado tuvo pie, tuvo gana para ver el calzado de mi pobre ventana. Toda la gente de trono, toda gente de botas, se rió con encono de mis abarcas rotas. Rabié de llanto hasta cubrir de sal mi piel, por un mundo de pasta y un mundo de miel. Por el 5 de enero, de la majada mía mi calzado cabrero a la escarcha salía. Y hacia el 6, mis miradas hallaban en sus puertas mis abarcas heladas, mis abarcas desiertas. Encara n'hi ha de nens que no tenen ni un sol dels regals, de tots els regals que fem nosaltres als nostres, no? És totalment vigent el nostre amic Miguel Hernández. Bé, ara també és un clàssic, la elegía Ramón Sijé. En Orihuela, su pueblo y el mío, se me ha muerto como del rayo Ramón Sijé, a quien tanto quería. Yo quiero ser llorando el hortelano de la tierra que ocupas y estercolas, compañero del alma, tan temprano. Alimentando lluvias, caracolas y órganos, mi dolor sin instrumento, a las desalentadas amapolas daré tu corazón por alimento. Tanto dolor se agrupa en mi costado que por doler me duele hasta el aliento. Un manotazo duro, un golpe helado, un hachazo invisible y homicida, un empujón brutal que ha derribado. No hay extensión más grande que mi herida. Lloro mi desventura y sus conjuntos y siento más tu muerte que mi vida. Ando sobre rastrojos de difuntos y sin calor de nadie y sin consuelo voy de mi corazón a mis asuntos. Temprano levantó la muerte el vuelo, temprano madrugó la madrugada, temprano estás rodando por el suelo. No perdono a la muerte enamorada, no perdono a la vida desatenta, no perdono a la tierra ni a la nada. En mis manos levanto una tormenta de piedras, rayos y hachas estridentes, sedienta de catástrofes y hambrienta. Escarbar la tierra con los dientes. Quiero apartar la tierra parte a parte, a dentelladas secas y calientes. Quiero minar la tierra hasta encontrarte y besarte la noble calavera y desamordazarte y regresarte. Volverás a mi huerto y a mi higuera. Por los altos andamios de las flores pajareará tu alma colmenera de angelicales ceras y labores. Volverás al arrullo de las rejas de los enamorados labradores. Alegrarás la sombra de mis cejas y tu sangre se irá a cada lado, disputando tu novia y las abejas. Tu corazón, ya terciopelo ajado, llama a un campo de almendras espumosas mi avariciosa voz de enamorado. A las ladas almas de las rosas del almendro de nada,
te requiero, que tenemos que hablar de muchas cosas. Compañero de alma, compañero. Un homenatge a tots els amics que se'ns han anat, no? Pot dir més alt, però no millor. Y para acabar, la canción del esposo soldado. He poblado tu vientre de amor y sementera. He prolongado el eco de sangre a que respondo y espero sobre el surco como el arado espera. He llegado hasta el fondo. Morena de altas torres, alta luz y ojos altos, esposa de mi piel, gran trago de mi vida. Tus pechos locos crecen hacia mí dando saltos de cierta condecebida. Ya me parece que eres un cristal delicado. Temo que te me rompas al más leve tropiezo y a reforzar tus venas con mi piel de soldado, fuera como el cerezo. Espejo de mi carne, sustento de mis alas, te doy vida en la muerte que me dan y no tomo. Mujer, mujer, te quiero, cercado por las balas, ansiado por el plomo. Sobre los ataúdes feroces en acecho, sobre los mismos muertos sin remedio y sin fosa, te quiero y te quisiera besar con todo el pecho, hasta en el polvo, esposa. Cuando junto a los campos de combate te piensa mi frente que no enfría ni aplaca tu figura, te acercas hacia mí como una boca inmensa de hambrienta dentadura. Escríbeme a la lucha, siénteme en la trinchera. Aquí con el fusil tu nombre evoco y fijo y defiendo tu vientre de pobre que me espera y defiendo tu hijo. Nacerá nuestro hijo con el puño cerrado, envuelto en un clamor de victoria y guitarras, y dejaré a tu puerta mi vida de soldado, sin colmillos ni garras. Es preciso matar para seguir viviendo. Un día iré a la sombra de tu pelo lejano y dormiré en la sábana de almidón y de estruendo cosida por tu mano. Tus piernas implacables al parto van derechas y tu implacable boca de labios indomables, y ante mi soledad de explosiones y brechas recorres un camino de besos implacables. Para el hijo será la paz que estoy forjando y al fin, en un océano de irremediables huesos, tu corazón y el mío naufragarán, quedando una mujer y un hombre gastados por los besos.